Hola, com anem? Avui us vull parlar d'aquest llibre, Frankenstein. És una novel·la de Jeanette Winterson. És una recreació del mite de Frankenstein, de Mary Shelley. I és una novel·la que a mi m'ha agradat força, l'he trobat molt, molt interessant, perquè fa una recreació del mite de Frankenstein, de Mary Shelley, des de el mateix moment de la creació del mite, el 1816, quan Mary Shelley està amb Lord Byron, amb el seu marit, amb Percy Shelley, amb Polidori, etc., estan en aquella casa de Suïssa i el repte d'escriure un relat, i aleshores Mary Shelley doncs escriu la història de Víctor Frankenstein, no? La creació de la criatura, d'aquest monstre, que teòricament s'ha de formar de diferents parts d'éssers humans que s'han d'activar gràcies al flux elèctric. Doncs hi ha una part, diguem-ne, de la novel·la que recrea aquesta situació, el procés de creació de la Mary Shelley, d'aquesta novel·la tan clàssica. I després hi ha una altra part, intercalant-se entremig el relat, que és a l'actualitat, a l'Anglaterra post-Brexit, per dir-ho d'alguna manera, i on hi ha també la Mary Shelley transposada amb el doctor Ray Shelley, que és un personatge transexual. Ell diu que no és ni home ni dona, és les dues coses alhora, i on també hi ha un personatge que és un científic, que és el Victor Stein, que és un científic que a través de la intel·ligència artificial doncs vol aconseguir una cosa extraordinària, que és separar la ment del cos per aconseguir l'eternitat, no? Perquè el cos, diguem-ne, és la part vulnerable, la part de les malalties, la part doncs, que pot acabar amb la vida, i en canvi la ment pot ser eterna, no? I aleshores doncs, aquests dos relats es van intercalant i ho fan d'una forma extraordinària, no? A mi m'ha interessat principalment doncs, com a historiador de la ciència, per aquesta perspectiva, diguem-ne, històrica. De fa 200 anys doncs, ja s'escrivia sobre temes com l'eternitat, com la possibilitat de conferir vida a la matèria morta, no? amb la idea del galvanisme, que és aquesta idea que va tenir com a principal, diguem-ne, precursor Luigi Galvani, i que creia que el cos, el cervell, doncs, generava electricitat i que aquesta electricitat era la que s'encarregava de moure els músculs, etc. I que quan algú moria, doncs, era possible doncs, tornar-lo a la vida, teòricament, amb l'aportació d'electricitat. En aquell moment s'havien fet experiments i s'havien fet demostracions públiques, fins i tot, amb ajusticiats, no? Doncs que després de mort se'ls aplicava electricitat i hi havia moviments de músculs, feien ganyotes amb la cara, etc., depenent de cada descàrrega elèctrica. I tot això, doncs, aquest ambient, aquesta circumstància que es donava fa 200 anys, en 1816, quan Mary Shelley està creant el seu Frankenstein, doncs això transposat a l'actualitat, doncs veiem que també doncs, s'està treballant moltíssim amb qüestions d'intel·ligència artificial, aquests robots que tenim que ens obeeixen i que ens parlen, no? Doncs la Siri, per exemple, dels iPhones o les Alexas, etc. Doncs, i no diguem ja robots industrials i d'altres tipus, no? I aleshores, doncs, aquestes dues possibilitats de trobar, diguem-ne, de com ho diria jo, jugar a ser déus, no? A crear la vida, a manipular la vida,
d'alguna manera transformar la matèria morta en matèria viva, amb la possibilitat també d'aconseguir això, l'eternitat, no? Aquest gran tema de la literatura universal, no? que s'ha fet en moltes obres. Doncs aquesta novel·la parla de tot això, eh? I ja us ho dic, ho fa d'una forma, a mi l'he trobat força interessant, no? El narrador de la història és la Mary Shelley, en un principi, al principi, diguem-ne, explicant-nos el procés de creació que té amb la novel·la de Frankenstein i la relació que té també amb els seus companys de, diguem-ne, de sojorn, com en Polidori o Byron, o per exemple, la relació amorosa que té amb en Percy Shelley, el seu marit, i aquí ho fa d'una forma literària molt, molt, molt interessant, no? Amb una prosa molt ben trobada i d'una forma com si, diguéssim, estigués narrant la mateixa Shelley, no? La Mary Shelley. I després l'altra part, la, diguem-ne, actual, és bàsicament un diàleg, són tot de diàlegs, en què el doctor Ray Shelley, aquest transexual, doncs, que faria també de veu narradora, és com si diguéssim la transposició de la Mary Shelley, ja us ho he dit, doncs, i aleshores, doncs, en aquests diàlegs, que moltes vegades són hilarants, doncs es presenta aquest, el Victor Epstein, que és aquest científic, que sembla una persona, diguem-ne, que també seria com una mena de transposició de Victor Frankenstein i que, d'alguna manera, doncs, busca això, busca també com va buscar Victor Frankenstein a la novel·la de la Shelley, doncs busca també aquesta, la possibilitat de crear vida de restes humanes. I va més enllà, no?, en el sentit de que vol separar el cos de la ment, no?, aquella dualitat que ja va anunciar Descartes, no?, la separació entre ja el cos físic i després ja la ment, per una altra banda, l'ànima, que alguns diuen, i això, doncs, està molt ben recreat i en aquest sentit, doncs, trobo que aquesta novel·la, doncs, convida moltíssim a la reflexió, sobre aquests temes, sobre temes d'identitat, sobre temes de transhumanisme, ciència i ètica. Aquesta novel·la, d'alguna manera, no és que destaqui excepcionalment per, diguem-ne, la seva, per dir-ho d'alguna manera, la seva factura literària, però sí que és una novel·la, doncs, que envia missatges, no? O sigui, que és com una novel·la, doncs, que ens vol fer reflexionar sobre aquesta situació, sobre la mateixa existència humana, no? O sigui, el debat entre què és la vida, què és la mort, quina és la frontera que hi ha entre aquests dos llocs, per dir-ho d'alguna manera, i la possibilitat d'esdevenir eterns, no? És una novel·la que, ja us ho dic, si us interessa els temes d'intel·ligència artificial, de transhumanisme, els temes també d'identitat, estan molt ben tractats, els temes d'identitat de gènere, és una novel·la, sobretot la part, diguem-ne, més dedicada a l'explicació que fa de la mateixa Mary Shelley, doncs és una crítica també molt, molt, molt bona de la discriminació, del masclisme, de la discriminació de la dona al llarg de la història, i a més és una crítica social també molt, molt interessant. O sigui, està tot com barrejat, no? Però al final, doncs, el missatge és molt potent, no? És una novel·la que, ja us ho dic, sobretot si us agrada la ciència-ficció i us agrada els temes aquests que qüestionen, diguem-ne, l'existència humana i la mateixa condició humana, doncs és del tot aconsellable. A mi particularment m'ha agradat, eh? És una novel·la que està publicada a Periscopi i que està traduïda magníficament per la Dolors Udina. I res, doncs, jo crec que, torno a dir, si us agraden aquests temes,
us ho podeu passar molt bé. Doncs vinga, va, que tingueu bones lectures i fins a la propera.